No. No les feien. Go on. If you won't see me, won't see me. Hi ha moltes oportunitats d'innovació al món, però els de nosaltres no les feien. Les empreses que van triomfar no eren les que tenien gent brillant, però que només parlaven entre biotecnòlegs, sinó les que parlaven amb gent diferent, amb gent de l'administració, de les finances, de legal, etc. Els que tenien una diversitat de contactes. Els que no, no van triomfar. Tres etapes són iguals, la construcció de carreteres i el networking. Aquestes tres etapes és el que fan, el que en dic, la roda del networking. La primera etapa, l'exploració del terreny. Per on ha de passar la carretera? Del punt A al punt B, potser que hagi de passar pel punt C. En el cas del networking, dels 7.000 milions de persones que hi ha al món, amb qui establirem relacions professionals? La segona etapa, construïm la carretera. Fiquem l'asfalt, que tarda de temps en assentar-se. En el networking, fiquem la confiança. Que tarda de temps en assentar-se. I llavors, la tercera etapa, hem de mantenir la carretera. Hem de mantenir el network, hem de mantenir la xarxa. Anem a veure aquestes tres etapes una a una. El que hem de sempre fer girar la roda. No podem fer faig l'etapa 1, etapa 2, etapa 3, i ja està. I el setè dia va descansar. No. El working és continuar.